Necessitem festivals com el de Tàrraco Viva perquè la ciutadania entengui el treball que estem fent i faci tot aquest patrimoni seu. El patrimoni no deixa de ser el testimoni del pas del temps a la cultura. Gràcies a les activitats del reenactment, de la reconstrucció, aquest passat romà torna a omplir-se de vida i això és un espectacle impressionant. Un festival com Tàrraco Viva el que et permet és posar carn, ossos, sentiment i sensibilitat d'allò que ens ha transmès la cultura de l'antiguitat. Es pot explicar la història de manera rigorosa, sense necessitat de disfressar-la ni d'adaptar-la. Som hereus absolutament directes del món romà, sobretot, i bueno, la capacitat de saber molt i, per tant, ser molt crítics. El fet de poder fer un festival en el que no és només ensenyar el que tenim, que està molt bé, sinó ensenyar-ho en el sentit de que està allí, hi ha algú que t'explica allò i t'ho explica bé. A Tarragona tenim coses, però te les expliquem.